Per cert, jo no sé si us he explicat la meva primera experiència i pràcticament única amb els lavabos públics, que va ser a la ciutat prohibida, sí, a Pequín, Beijing, perquè bueno, és que vam agafar un tour que era de tot el dia, tipus començava a les 8:30 i acabava a 1:30, crec que va acabar, de fet. Clar, en algun moment has d'anar al lavabo. I hi havia uns lavabos públics i, bueno, primer de tot, nosaltres estem acostumats a que quan vas a un lavabo públic hi ha una fila, no? Hi ha una cua en la que tu esperes i quan et toca entres a la que surti, no? Bueno, doncs allà no ho respecten. Cadascú entra, es fica davant de les portes, la primera que pigui, o sigui, tonto l'último. La primera entra i pixa. A totes aquestes que estava tot ple. Llavors hi havia una nena petita que no va poder esperar-se i va començar a pixar en meitat del lavabo, allà, ole, al passadís. Bueno, fantàstic. Estava amb l'àvia, vull dir que no era una nena que estigués sola, era petiteta, per això. Això per un costat. Llavors hi havia una porta oberta i tothom levantant de plan, bueno, no sé. I dic, potser aquí hi ha un lavabo lliure. Bueno, és que hi havia un zorulló, un pedazo merda. De fet, 2 pedazos merdes increïbles. Clar, allà ja no podies pixar. Total, que quan per fi aconsegueixo un lavabo, pixo. És d'aquests que no tens per sentar-te. Has d'estar de peu, ajupida, i pixar com puguis. I la qüestió és que era molt modern perquè es tirava de la cadena ell sol. I quan vaig acabar de pixar, doncs allò va tirar de la cadena però no tirava bé i va començar a sortir tota l'aigua, amb el que comporta l'aigua, perquè allà hi havia de tot cap a fora. Uah, quin fàstic. Així que des de llavors he pixat pocs cops fora, més que per necessitat, perquè a sobre he tingut la regla, però hem intentat sempre anar a centres comercials perquè tenen lavabos, diguéssim que occidentals, i estan nets i així. I com hi ha un centre comercial o un mall cada cantonada, o sigui, literalment cada 2 segons, doncs ha sigut més fàcil, però quina experiència més traumàtica, per favor. El Luca m'ha dit que gravi això, que és molt bonic. Una mini pagoda. Una mini pagoda, sí. Allà una altra boda. O sigui, jo crec que l'estructura d'aquests temples és sempre la mateixa. Tu entres, hi ha com un pati, no? Diguéssim. En el centre, a vegades hi ha una pagoda o no hi ha una pagoda. I després, sempre davant, hi ha com aquest tipus d'estructura, que és així gran, on hi ha un Buda dins, que de fet la pots rodejar des de dins i sortir a un pati interior, diguéssim, que seria en el que estem ara, i que pot tenir una altra estructura d'aquestes amb una altra Buda o uns diables, etc. I hi ha vegades que és així com diversos cops, perquè hi ha temples enormes aquí. I crec que aquí no són diables sinó déus. Ah, déus. O sigui, aquí els diables són déus. Nosaltres coneixem els diables per Tailàndia. Allà eren unes criatures que protegien, no? Sí. Eren bones. Estaven... sí que és veritat que a Tailàndia els diables, si no m'equivoco, estaven com fora dels temples, no? A l'entrada dels temples. Aquí estan dins com un Buda. Però potser no són diables. Tenen la mateixa forma, però potser no són diables, no els consideren diables, com no ho sabem. Estem molt mal informats. Al temple de l'altre dia posava que eren déus. Déus diferents. Sí, és veritat. Déus que... Cadascun tenia una funció, diguéssim, no? Un protegia el poble, l'altre protegia la cultura, l'altre protegia... no sé, eren 4. Grava aquest home. Ui, que interessant. No, la veritat que hi ha arbres super grans, la d'anys que deu tenir aquest arbre. De fet, a la ciutat prohibida, els arbres tenien com unes etiquetes de colors, una era vermella i l'altra era verda, i representava els anys, si tenia més de 300 o 3.000 anys. Sí.
I si era, doncs, m'invento, crec que era així, que si era vermella era menor d'aquests 300 o 3.000 anys, 300 anys. 300 anys. I si era verda, era que era major. O al revés. O al revés. La pràctica és que tampoc sé... O sigui, suposo que és per diferenciar-ho, perquè no sé si hi ha algú de diferent a part d'això, no? Que els tractin diferent, o sigui, de tractament, diguéssim. No ho sé. I aquí tenen uns bonsais també. Bonsais grans. Estan en cada cantonada. I Luca, explica quines diferències has trobat en els temples d'aquí, en els de Tailàndia, que són els únics que coneixem fins ara. Els temples de Tailàndia eren més amples, tenien més espai dins per si volies seure al terra i estar allà una estona. En canvi aquests són més petits. No? Sí, jo crec que com a molt tens uns coixinets, diguéssim, que serveixen per la gent que vol resar, llavors tampoc t'incita a tu a ficar-te allà perquè al final no tenim aquesta religió i no anem a resar ni res. Llavors és com que... Ai! Que volíem sortir per on no era. Llavors no t'incita tampoc a ficar-te allà amb ells. La qüestió és que llavors sí, passeges per allà però no pots... Allà a Tailàndia era com un ritual, doncs et treies les sabates, no? Entraves, estaves una estona, podies... el que ha dit el Luca, doncs seure, meditar a la teva manera. Era una experiència més meditativa. Sí, quina altra paraula podríem fer servir? Mindfulness. Sí. Ara mateix no em surt, però bueno, que això és com més, doncs bueno, entres, veus, passeges, perquè ja dic que l'estructura aquesta del temple té com entrada i sortida, però allà era una altra experiència totalment diferent, molt més espiritual, jo diria. Exacte. Encara que no tinguessis la mateixa religió que ells, o tinguessis ninguna. T'incitava a seure, a descansar. Mira això. He dissimulada jo. Un altre. Aquests són del temple dels Lama. Bueno, ara anem a un barri, un barri d'aquí de la ciutat, perquè el Luca vol comprar-se roba. Luca? Ara, s'ha de dir que Guangzhou és una ciutat de mercaderies. Aquí hi ha molts negocis, sobretot petits negocis, a diferència de Xangai, per exemple, que allà és tot negoci gran, marques de luxe, grans centres comercials. Aquí, en canvi, és la ciutat de petits negocis. Llavors creiem que pot estar millor a l'hora de fer compres perquè no ens hem trobat fins ara tampoc ninguna zona on diguis, ostres, val la pena comprar alguna de roba o val la pena comprar algun objecte. Tot és car, no? O, bueno, no sé, potser les nostres expectatives eren... No, bàsicament perquè fa 10 anys o així, les altres ciutats com Xangai o Beijing sí que tenien més coses, però des de fa poc ho han anat traient tot i substituint més per marques de luxe o simplement marques que ja coneixem tots. Molta marca de luxe hi havia, sí. Pues això, molts on hi ha, pues, que si Gucci, Prada, no sé què, que bueno, pues... Hello! Se'ns ha quedat mirant la nena, és super típic que se'ns quedi mirant la gent. Jo crec que ara ja, jo almenys ja m'he acostumat una mica, però al principi em va costar moltíssim, perquè se't queden mirant d'una manera molt descarada. I tu, hola, no sóc un mico, no? Perquè m'estiguis mirant d'aquesta manera, però bueno. Però aquí s'ha de dir que no ens miren tant. No, jo almenys no. A Xangai no ens miren tant. No. A Xi'an va ser algo exagerat. Xi'an, perdona. Va ser algo exagerat. Jo, a més, és que hi havia tanta gent perquè va coincidir amb com es diu, la festa nacional. Sí. I allò era molt exagerat. La gent que hi havia, la gent que t'estava mirant tota l'estona. I va ser una mica agobiant. Fins i tot el Lucas s'estava agobiant.
i el que més Segovia. Bueno, però va ser horrible. I aquí hi ha més tranquils, a Xangai fins i tot, ja molt bé, molt més tranquils, però Xi'an va ser una experiència una miqueta caòtica. Així que bueno. Estem a Canton, estem davant de la torre. Bueno, davant de la torre no, la torre està a l'altre costat. Ara anirem a veure, estem veient l'atardecer. Mireu que bonic. Està preciós. Anem fins al pont a veure. El problema és que no sabem si és contaminació o boira o què, però sempre a Pequín ens passava el mateix, a Xangai igual, està com tot borrós. Llavors és una mica rotllo, però bueno, igualment es veu. Bonic. Es fa de nit molt d'hora. Es veu la torre des d'aquí? Sí, anem una miqueta més cap allà. Es fa de nit, ara són les 6, no? Sí. O no arriba? Perfecte. És xuli perquè a sobre la il·luminen superbé. Sí. La veritat és que sí. Bueno, ara anirem al pont, que està allà. I després segurament ja ens anirem a descansar perquè avui ens hem aixecat molt d'hora per agafar el vol 4. a les 4 i tot i que hem dormit i hem intentat dormir al vol, però estem una mica cansats i demà més. Anem a ensenyar un cop més les vistes perquè ara cada cop hi ha més llum i amb això ja acabem aquest vídeo. Vlog d'avui. Exacte. Soparem alguna del 7-Eleven, com sempre, Sí. o quasi sempre. Que hi ha coses així, tipus nigiris i coses així, i bueno, estan bones i són barates i suficient. Sí. I bueno, amb això ja ens despedim. Con esto y un bizcocho. Hace días que mañana lo has hecho. Ah. No sé si estás grabando o no. ¿Estás grabando?